información que tenemos es la misma que tenemos hacía un mes. Es que estamos esperando un plan industrial que nos han dicho que en mayo o abril puede ser que nos llegue, pero cada vez la incerteza es mayor porque lo que nos va llegando es todo malo y no sabemos dónde acabaremos. Pero bueno, seguiremos luchando, no vamos a parar y hasta que nos digan algo. Montcada ha respost amb escreix aquesta crida, ha sigut una manifestació molt participativa, a més han vingut també i han participat altres empreses del municipi que han estat afectades darrerament també per algun ERO o el tancament, com pot ser T-Connectivity i els treballadors de Prysmian, que han participat en aquesta defensa que es feia avui del teixit industrial del nostre municipi i de Nissan en concret. De moment no hi ha hagut cap contacte per tractar el tema de Nissan. Jo crec que ara caldrà esperar fins al 31 de març, que és quan es tanca l'any fiscal al Japó, per saber, quan facin aquest recompte i aquest tancament de l'any fiscal, què decideixen fer amb les empreses no només de Montcada, sinó de Barcelona i de la resta d'Espanya. Porque no nos dan futuro, porque no hacen más que mentirnos, porque nos venden nuestros derechos a cambio de nada, porque no tenemos futuro de momento, pero vamos a seguir luchando y vamos a seguir saliendo a la calle. Esto no es el final, es el principio. Hasta que no tengamos futuro, estaremos en las calles. ¡Que nos esperen! ¡Arriba los españoles!